El poder sempre ha volgut i vol que el poble sigui incul, no tingui informació i faci el que toca. A les dictadures és especialment important per poder controlar que els ciutadans no facin allò que no toca. I si cal, es fa servir la força. En les democràcies és més difús perquè sembla que tens més llibertat, però no volen que la tinguis. És un model que trontolla, sobretot en alguns països. El poble, ben distret i a callar. La millor manera que la gent li sembli que opina lliurement i que fa el que vol és falsejar-ho. I per això tenim coses com l'Insta i el TikTok. Instagram és l'exemple perfecte d'una societat que fa el que el poder vol. Tothom fa les mateixes postures, fa les mateixes fotos, porta la mateixa roba, els hi agrada el mateix. Perfecte. La qüestió és perdre el temps i no treballar. Ideal, així no faran una revolució. Els muntem un circ perquè es distreguin i no ens emprenyin. Fixeu-vos que va adreçat principalment als joves. Els joves, històricament, són la capa social amb més ganes de revolució i de canviar el món. I això no agrada al poder. Com que ara està mal vista la violència directa, el que fem és posar-los en una presó digital. Potser pensareu que m'estic passant, però si pareu un moment i hi penseu, veureu que no vaig tan desencaminat. De fet, pensar és una cosa que tampoc els agrada, perquè si penses i t'adones de coses, potser tens ganes de canviar-les. Els humans som diferents, originals, creatius, innovadors, únics, i no sé per què caiem en la trampa de voler ser iguals. La uniformitat és ideal per controlar-nos. Tots comprem la mateixa roba, ens agraden les mateixes coses, és molt més econòmic produir per nosaltres. No cal inventar coses diferents, tothom el mateix. Aneu badant. La potència de la massa fa que moltes persones que són diferents amaguin aquestes característiques per no ser assenyalats com a friquis. És una llàstima. La gent important de la història, inventors, científics, creadors, pensadors, artistes, gent que va canviar el món, eren diferents. Us imagineu Leonardo da Vinci, Mozart, Madame Curie, Einstein, la Mare Teresa de Calcuta fent postureig a l'Insta? La seva vocació i missió anava més enllà d'un selfie. Volien canviar el món, no mirar-lo amb cara d'empenats per fer-se un selfie. No hi ha gent tan bona com aquesta ara. I vosaltres? Sou dels que mireu i espereu o voleu aportar alguna cosa? No hi ha més preguntes, senyoria. Jo no dic que les xarxes socials siguin dolentes, jo les faig servir, però són realment xarxes socials o són només aparadors de persones i gent que critica sense saber? Ens ho hem de fer mirar, el temps va passant, hi ha problemes per resoldre, reptes mundials que cal abordar, i mentrestant, tu vas fent postureig. El postureig comunista no ens porta enlloc. Molts ho pensem, molts ho sabem, però seguim perdent el temps ensenyant el nostre cos, el que mengem i la roba que portem. Som imbècils? Sembleu vedelles penjades a la carnisseria, home. El problema és que molts som mediocres. No som en Leonardo da Vinci o l'Einstein, i no volem que es noti. En canvi, si fem el ruc a les xarxes, ens igualem als altres mediocres. Estratègia de supervivència i d'acceptació a dins d'un grup. És una llàstima. Amb tot el que podríeu aportar, seguiu fent lenza i ballant davant de la càmera. Doncs si voleu canviar el món, no aneu per bon camí. Us animo a passar a l'acció i a fer coses que aportin valor a la humanitat. Si no, després, no aneu de revolucionaris, perquè no cola.